Unes 400 persones es reuniren ahir vespre a la Sala Rex de Sa Pobla per a la presentació oficial del candidat a la Lliga Regionalista. Josep Joan Capó va ser batlle de Sa Pobla l'any 90, ara fa 21 anys, quan militava pel partit Convergència Poblera. A tan sols dos mesos de les pròximes eleccions, ahir vespre es va presentar el candidat de la Lliga després de molts rumors que apuntaven al mateix Jaume Font. Va ser precisament Font el que va presentar Josep Joan Capó en un sopar multitudinari i ple de simpatitzants del partit. Volem moderar un poquet aquest Ajuntament i donar un poquet més de tolerància. Un poquet més de tolerància, menys nervis. Hi ha hagut molts darrerament. Jo mai he dubtat de les expectatives de la poble i en el candidat que tenim encara dubt molt menys. Dit això, ara el que hem de conformar és un equip i ajudar en Pep Joan a que pugui tirar endavant.